¿Está cara? Sí. A mi em va tocar Sant Clement. I un dia que vaig anar a berenar, em vaig assentar a la mateixa taula que els paracaidistes. I què vine a saber aquí? Dic, aquí un carnatge. Ah, pues home, ja t'invitamos, que no sé quant, tot pot. I em vaig despertar al dematí amb una mal de cap. Va, a la retreta allò a formar, i ens formen, i ven els paracaidistes cap allà on estaven formats, i dic, amb el company, dic, mira, n'hi ha un gilipolles que s'ha apuntat a paracaidisme. I diuen el meu nom. Va, va! Ah, i li dic, no, no, això va ser que me'n van emborratxar. I diu, bueno, això ho expliques al Caladena. Clar, exacte. I diu, bueno, mientras arreglamos los papeles tres meses, que te vas a cocinas. I vaig veure la feinada que tenia, dic, no, no, vaig a saltar. I des de llavors em va agradar. Ah, sí, saltant amb paracaigudes. Tres setmanes. No et va allà. Voler, no et volia, eh? No et volia. I a tres setmanes... Vas tenir prou, ja, no? Vaig arribar als baixos. Ah. Veus? Toma ja. La mierda del... de los cigarrillos aquellos, tío. Tu com portes tatuatges? Però no, imagina't 14 mesos allà. Imaginaris, home, els obligats no. Igual, igual, no t'ho creguis, Mercè, igual, igual. Igual, igual. A mi el meu Carles, el meu Carles estava molt pacífic, eh? Mira que xulo. Ara ja, on? Això és l'home, aquí.